us convido des del meu perfil de Facebook, i ho anava a dir. Anem a parlar de la presentació d'un llibre en català, Sexisme, la violència de les melliferes, que hem treballat una colla de gent. Tinc al meu costat la Marina Subirachs, la gran catedràtica que jo tinc l'honor que me'n va fer el pròleg d'aquest llibre. I a la meva esquerra tinc la decana de la Universitat de Comunicació de Bellaterra, la Maria José Recoder, que a més m'agradaria dir que vam ser companyes de classe, o sigui, ja fa uns quants anyets. Per tant, en principi, molt agraïda per la vostra companyia avui, online, perquè no se'ns ha pogut permetre fer-ho d'una altra manera, però la qüestió és que avui volem parlar de les dones, de la violència de gènere, de la igualtat, dels violadors, dels homes, i del què podem fer per acabar de resolent aquest problema. Avui justament veia que la ONU llançava un missatge dient que amb els últims estudis que acaben de fer han descobert que no hi ha cap país en el món, que hagi assolit la igualtat entre homes i dones. Cap país en el món. Per tant, és un tema que efectivament s'ha de continuar treballant-hi, s'ha de continuar discutint i sempre serà interessant, malgrat ara la Covid sembla que ens ha copat o ens ha copsat totes les informacions. Maria José, tu volies dir alguna cosa sobre aquest llibre, no? Perquè jo, la veritat és que, primer de tot, deixeu-me que li agraeixi a la Júlia, que com ella ha dit, som de la mateixa promoció, vam entrar a la Universitat Autònoma de Barcelona al curs 76-77, això us dona una pista de la nostra edat, o sigui que no punt del pànico, però realment ha estat molt agradable que em fes arribar el llibre i que em demanés que l'ajudés en aquesta presentació, que primer havia de ser una presentació molt formal i per tant jo vaig preparar la presentació clàssica d'unes pàgines destacant el bo que era el llibre, etc. I després ara ho farem més un tipus conversa perquè ja sabem que a les xarxes socials la cosa és molt més dinàmica i com jo clavi un rotllo de 10 minuts ja tothom apagarà, es desconnectarà. Ara, si em permeteu que faci la mini propaganda i ensenyo un llibre per si algú no el té, que el trobi a la llibreria i el compri. Jo crec que la Júlia ha escrit un llibre magnífic i no ho dic perquè siguem companyes, perquè siguem amigues, sinó perquè és un llibre que jo crec que té moltes virtuts. Per exemple, és un compendi d'idees, però també és un compendi de lleis, de codis deontològics i d'exemples que alguns dels quals són molt punyents. I permeteu-me que digui que estic absolutament en quelcom que diu en el pròleg la Marina Subirachs, que és un llibre que s'hauria de regalar a les dones que decideixen que se n'en van a viure amb un home. Ella fa una comparativa molt interessant i en tot cas ja l'explicarà ella. Però per què dic això? Dic això perquè, per exemple, en aquest llibre, a la pàgina 48, ja podeu prendre punts, doncs la Júlia explica quins són els problemes que sovint apareixen en la convivència entre homes i dones. I jo crec que llegint-lo un se n'adona que potser no és capaç sovint de percebre que hi ha micromasclismes, que hi ha aspectes sexistes, que hi ha masclisme més a l'engròs i d'alguna manera aquest llibre et posa en alerta. I per tant, per aquells que ja fa molts anys que vivim amb un senyor o per aquelles que estan disposades a fer-ho, que no deixa que és una aventura. Jo crec que l'aventura laboral és una gran aventura, però l'aventura de la convivència amb qui sigui és una aventura encara més gran. Doncs jo crec que aquest llibre ens dona unes quantes pistes que poden ser molt útils. I de moment no dic res més, perquè si no ja menjaré tot el text. Marina, si vols fer 5 cèntims justament del pròleg que s'ha escrit en aquest llibre, com molt bé deia la Maria José. Sí, efectivament. En primer lloc, donar-te les gràcies. Em sembla molt important, sí, donar-te les gràcies pel llibre, perquè l'hagis escrit. Perquè, a veure, tot el tema de la violència de les dones és un tema que ha estat silenciat durant mil·lennis, que no se'n podia parlar. Jo estic treballant ara sobre la transmissió de la feminitat de mares i filles i em sorprèn com les dones han sofert tanta pressió que han fet desgraciades les seves filles, que les han obligat a patir, i a patir físicament, i a patir moralment, i a acceptar ser mutilades físicament. Una violència brutal. Però tot això no se'n podia parlar. Era com un secret, era una cosa normal. Llavors, crec que estem aixecant aquesta llosa i això és molt important.
I és molt important que se'n parli, que es vagi descobrint les coses que són grosses i terribles i les que són petites i que per acumulació també acaben sent terribles. Llavors per això dic en el prova, ja que ho has dit, doncs ho explico, que per exemple en el cas d'Ucraïna se sap que quan una parella es casava, doncs a la dona, a la família li regalava un tauler d'escacs, perquè doncs, és un país en el que es juga molt a escacs i de fet doncs, ha donat grans jugadors i grans jugadores també, perquè era molt popular com a joc. I jo crec, faig una mica el paral·lel, cada dona que es casi o que se'n vagi a viure en parella se li hauria de regalar aquest llibre, i que no s'ho prengués malament. Per què? Quan un es posa a viure en parella sempre diu no, però el meu marit o el meu company és diferent, no, ell fa de tot, m'ajuda. Gran paraula aquesta, m'ajuda. Gran paraula, m'ajuda. No és correcte. No es responsabilitza, ja posa la rentadora. Allà, quan jo ja vaig fins aquí, ja fa un parell d'ous ferrats per sopar. Sí, és d'aquesta la idea. Però totes tenim a pensar, i ens ha passat en el moment que ens ha tocat posar-nos a viure en parella, que el nostre company doncs, era un home magnífic i que no podíem ni pensar que hi podia haver violència o que es podia... Bé, en molts casos, per sort la majoria, és així, però n'hi ha molts masses que veiem que efectivament és així. I només una cosa, i ja acabo. Hi ha una cosa que em va sorprendre molt. Una vegada vaig estar a Bolívia i vaig parlar per una cosa de feina, també relativa al feminisme i les dones, i vaig estar parlant amb les dones d'un mercat. I els vaig preguntar doncs, si els homes els pagaven i tal, i elles em van dir, mira, de tant en tant li diem al nostre company que vingui aquí al mercat i que ens pegui davant de totes. Què dius? I per què això? Sí, perquè així ens demostra que ens estima. Fixeu-vos que m'ha torçat. Sí. Però com això ha contribuït a silenciar i a fer que les dones acceptessin, perquè figura que s'ha reforçat d'una manera que l'amor es pot expressar a través del maltracte. Amb el qual elles, davant de les companyes, volien demostrar que no se'n anaven amb un altre, sinó que seguien allò celando, que es diu, no? Estar vigilant-la, que no se li escapés, i per tant anava allà i li pagava davant de totes i elles ho volien. És una cosa molt retorçada. Per tant, desembolicar tot aquest embolic és complicat i llarg. I ho hem de dir, i ho hem de dir, i ho hem de dir, i en aquest sentit penso que és un llibre molt oportú. A mi alguns psicòlegs que vaig entrevistar per fer el llibre em van explicar, a fil del que estàs dient, que és molt interessant, em deien això, diu, és que el masclisme és un fet cultural, que els homes han heredat de la família, bàsicament de la família, de les feines, del rol dels amics, diu, i és una cosa cultural, diu, que troben arreu de tot, allà on es belluguen. Diu, per tant, és molt complex extraditar tot això, no? I fins que l'home no sigui conscient de que pot aplicar aquesta violència de gènere, diu, no anirà a arreglar res. Diu, per tant, diu, és importantíssim despertar les consciències dels homes, a part de les dones també. Llavors el que passa és que totes les campanyes que estan fent, des del meu punt de vista, doncs, clar, el feien una mica per homes malalts, homes que si tenien alcoholisme o que si eren drogadictes, i ara, curiosament, una sèrie de grans investigacions que s'han fet i que s'estan fent en aquests moments al nostre país han descobert, sabeu què? Que és que els homes que estan, en el fons ja amb el delicte sobre de violència de gènere, perquè estan jutjats i estan a la presó, és a dir, és evident al 100%, són normals, és a dir, el que entenem per normal. Llavors això, a més d'un científic, l'ha deixat una mica bocabadat i a més allò fora de lloc absolutament, no? Com ens està deixant el Covid aquest a totes nosaltres, no? I a tots nosaltres. Doncs perquè, clar, es pensaven que tots érem malaltissos o que tenien algun problema psicològic, que no sé què. No, la gran majoria són gent normal. És més, gent empàtica, molt empàtica, vull dir, gent d'aquesta que deien els companys de la feina, si era molt simpàtic, era molt agradable, que el veí de l'escala també deia el mateix. Coi, però si sempre saludava, si era... Bueno, és que no té res a veure. És a dir, a veure, un senyor que fa una agressió a una dona, sigui física o sigui mental o sigui del tipus que sigui,
no té per què ser un energumen, vull dir, segurament és molt catxondo amb els seus amics i explica molts acudits, no? Llavors, ara per què explico tot això? Perquè primer ha sigut una troballa, que tot això no fa ni un any, quan t'has descobert. Vull dir, clar, també és veritat que no fa gaires anys que estan estudiant el tema en profunditat. I llavors, clar, s'han trobat que ara les campanyes les han de fer d'una altra manera, per poder arribar a aquests senyors normals i corrents, perquè són ells el que ha d'anar el missatge. I també hem de fer campanyes per les dones. També. I ho dic per un parell de coses clares que dona la Júlia en el llibre. Per exemple, comentes que en el 2014 es calculava que a Europa hi havia 25 milions de dones que havien patit algun tipus de violència de gènere. Sí. 25 milions de dones a la vella Europa civilitzada d'Europa, que s'havien dit. En el 2016, també ho expliques tu, la ONU declara que la violència de gènere és una pandèmia, que mata més dones entre els 15 i els 44 anys que el càncer o que els accidents de trànsit junts. Home, clar que és cultural, perquè si no, no es pot explicar que hi hagi tantes dones a tot arreu que pateixen aquesta violència, a part d'exemples esgarrifosos que tu poses, que no perquè no siguin sabuts o expliquin els mitjans no són molts d'usos, allò, la violació com a arma de guerra. Això ho vam veure en els Balcans, dones que eren segrestades i que fins que no estaven embarassades de 5 o 6 mesos no les deixaven marxar perquè sabien que ja no podien avortar i per tant ja els havien destrossat la vida i per tant sempre pensem la violació com a arma de guerra a l'Àfrica, a l'Àsia, no sé on. No, a Europa això fa 4 dies també està succeint, no? Vull dir que era terrible. El tema de la prostitució i del tràfic de dones per la prostitució, disculpeu, a Figueres hi ha els prostíbuls més grans de tot Catalunya i ve tota la gent de França amb uns prostíbuls enormes. O sigui, no són coses que ens siguin alienes. I a mi un tema que em preocupa moltíssim és el tema de l'ablació. L'ablació del clítoris a les criatures. La Marina sap com jo que a la Universitat Autònoma tenim una investigadora fenomenal, l'Adriana amb les comunitats de Gàmbia i de Senegal per fer entendre allà que això no és manera de viure. Perquè ella precisament explicava que allà són les dones grans les que practiquen l'ablació a les nenes i que per elles és un símptoma de poder. I tu penses, que lluny que cau, Gàmbia, Senegal, no. Aquí a Catalunya tenim milers de migrants que venen immigrants que han vingut de Gàmbia i del Senegal i d'altres països subsaharians que ens estem trobant. Jo soc de Mataró. Mataró va ser el primer hospital de Catalunya que va tenir un departament específic per tot el que eren malalties tropicals, perquè van començar a venir molts immigrants subsaharians que treballaven al camp quan al Maresme encara hi havia molt de les maduixes, les patates, les plantes, etc. Que encara n'hi ha, però són una mica menys. Bé, quan hi ha hagut reagrupaments familiars ens hem trobat que moltes vegades arriben nenes de sagnança a l'Hospital de Mataró i altres a Catalunya perquè ens hem fet una ablació mal fet, és que no pot ser ben fet enlloc, però vull dir a la cuina de casa seva un ganivet. I llavors, clar, és un tema cultural. Jo, perdoneu, per mi els temes culturals no em serveixen quan es tracta de maltractar una persona, perquè fer una ablació vol dir que aquesta criatura patirà sempre per les seves relacions afectives, sexuals i reproductives. Tu la mutiles, serà educada en una escola catalana, en els valors, diguem, occidentals, poseu-hi tantes cometes com vulgueu, però en canvi a la seva vida, amb unes vacances que hauran tingut no sé on, haurà tornat que l'hauran mutilat. I fixa't el missatge, és a dir, el que volen són dones per parir crios. Sí, per però més. no, exactament. Ara que gaudeixin o que discutin, no, això només és pels homes. Elles per parir crios. És un tema de puresa, a més, el tema de l'avaluació, i dic això perquè fins ara això ens era molt llunyat i ara no, i ara fins i tot les autoritats catalanes se n'adonen que aquest és un problema que es produeix aquí. Dic això perquè el llibre de la Júlia ho toca una mica tot, i per tant jo crec que els exemples que posa, que són a més molt periodístics, és un llibre que encara que parli de lleis també està molt ben escrit i és molt clar. I passa fàcil, vull dir que a cadascú hi ha coses que li interessen més que a les altres i cadascú sap el que li interessa més en aquest llibre. Marina, jo també volia preguntar-te, ara per exemple he intentat actualitzar al màxim, ja dic que fèiem aquesta trobada via Facebook, doncs totes les dades que hi ha, no? Llavors hi ha hagut un estudi molt interessant que es fa només cada 4 anys, que ho fa
el de la elección del gobierno en Espanya, però per tota Espanya, una investigació d'aquestes molt ben feta, es fan cada 4 o 5 anys, han donat el resultat ara fa poc, no fa pocs dies, i llavors, bueno, les xifres continuen sent molt fortes, Diuen i estan dient que una de cada 2 dones al nostre país ha patit algun tipus de violència de gènere. Una de cada 2 dones. A veure, diverses coses. Primera cosa, jo diria, molt probable, és que no sigui una de cada 2, sinó una de cada 1. Per què? Perquè alguna forma de violència pel fet de ser dones hem patit. Jo, per sort, no m'he trobat amb una violació o amb un maltractament. Però situacions en les quals hi ha hagut intents per part d'algú, per mi ja queda lluny, però m'ha passat durant la vida, no? Algú que ha intentat, doncs... Un assetjament sexual, vols dir, no? Sí, sobrepassat, allò que se'n deia. Sí, o coses d'aquest tipus. Una picada al culet, no, és que són moltes coses. Moltes coses, no? O menyspreu perquè ets una dona i no t'escolten, o tantes altres coses. De manera que jo crec que pràcticament totes les dones hem sofert algun tipus. Evidentment hi ha graus, perquè entre, doncs això, algú que intenta tocar-te o que si no el clítoris i aquest horror, doncs evidentment que hi ha menyspreu, però de tota manera forma part del mateix fenomen. Llavors l'altra cosa és, el terme gènere és un terme molt complicat. Us podria explicar molt llargament per què s'ha fet tan famós, perquè va tocar a la conferència de Beijing, està molt en el centre i vaig veure per què. Però, esclar, hem dit a tot gènere. I resulta que la violència és de gènere masculí. Per tant, no ho diem bé, perquè quan diem violència de gènere és un tema de dones. No, és un tema de dones. La violència forma part de l'educació dels nens, el que siguin capaços de violència. Perquè encara avui tenim una idea molt antiga i molt antiquada, que és que un home s'ha d'imposar. I com que s'ha d'imposar, ha de ser capaç de violència. I ha de ser capaç de matar. Encara avui, l'educació d'un nen, m'he dedicat sobretot als temes d'educació, en relació a nens i nenes, encara avui el model que hi ha al darrere és el model del guerrer. I això fa que s'hagi de cauteritzar en el nen la capacitat d'empatia, per exemple. El fet de que, quan vegi algú que pateixi, no és un problema. És danys col·laterals, que se'n diuen ara. Sí. Per tant, és molt important que entenguem que és violència de gènere masculí i que no la acabarem amb aquesta violència fins que no eduquem d'una altra manera els nens. Les nenes també. Però les nenes ja l'estem educant d'una manera diferent. Mica en mica anem canviant. Ha canviat molt més la situació de les nenes i el gènere femení que el gènere masculí. El gènere masculí encara hi ha molta por a tocar-lo. I llavors seguim educant els nens perquè siguin durs, perquè siguin forts, perquè no siguin empàtics, i, per tant, que s'imposin. I ho estem veient perquè és que resulta que, per una banda, tenim un moviment feminista esplèndid, ple de noies joves amb molta empenta, i alhora estem veient unes conductes, sobretot en l'àmbit sexual, dels nois joves, dels adolescents, potser més masclistes que mai, o en tot cas d'un grau de masclisme que no és... I molt agressives. Molt agressives. Molt agressives. Molt, que jo no recordo, per exemple, que en l'adolescència es produïssin, es devien produir en algun àmbit, però diguéssim d'una manera generalitzada. De manera que hem de posar molt d'èmfasi en el canvi de la masculinitat, en una nova masculinitat. Bé, això que dius és molt interessant, clar, és que jo ho vaig preguntar amb alguns, llavors diuen que és que ara veuen porno, els nens, amb 10 o 11 anys, a través del mòbil, allà on siguis, perquè tenen accés. Clar, a la nostra època els nens no teníem aquesta facilitat, no? I llavors diuen que clar, estan aprenent com es fa el sexe o com es practica el sexe a través del porno. I clar, llavors què passa? Allò està creant unes agressivitats que deies tu, molt ben dit, i tot un merder mental que porten. Això, per exemple, m'ho deia el Rubén Sánchez, un gran psicòleg que fa molts anys que està tractant a criatures que han patit violència de gènere, i clar, em deia, diu, a mi em venen nenes de 13 i 14 anys, diu que ja porten temps practicant relacions sexuals, i diu, però clar, que han après a través del porno
I clar, elles no saben que això és violència de gènere, vull dir que en no la poden tractar com si fos un objecte i com una cosificació i que tal. Ella no és conscient. Diu, al final, diu, per què venen a la meva consulta? Perquè els pares o algú ha denunciat el cas. Diu, perquè la nena estava patint, perquè la nena ho estava passant molt malament, perquè la nena ja començava a tenir disfuncions psicològiques, perquè ja tenia depressió, perquè... Llavors, clar, diu, aquí, diu, el primer que li hem d'ensenyar és el que li ha passat i que sigui conscient que ha sigut una víctima d'això. Diu, perquè no ho saben. Diu, són tan petites, diu, perquè són nenes. Diu, fan el sexe, diu, però són nenes. Diu, i clar, diu, primer és això. I després, clar, ajudar-les a que superin aquest mal tràngol, no? El tema és per què arriben tan joves a practicar sexe, és a dir, perquè als 13 anys et trobes en una situació... Perquè ho hem imposat als mitjans de comunicació. Aquest és el gran tema que jo crec que tu també tractes en el llibre i que és molt important que ens qüestionem. Sobre el tema de la violència, la Júlia hi ha una cosa que diu en el seu llibre que és els homes quan moren assassinats al carrer per una baralla, per un desconegut, per un tema de drogues. Les dones quan moren assassinades a casa per les persones que en teoria les estimen i les haurien de cuidar i tractar com unes iguals. Per tant, d'aquí ja hi ha una gran diferència sobre què passa amb el grau de violència que s'exerceix i qui l'exerceix. Segona, en una part també del llibre dius per què els homes tenen tanta por de la igualtat? És a dir, els hem ensenyat als homes que poden ser iguals? Les mares que tenim fills nois els ensenyem que les dones són exactament igual com tu i tenen els mateixos drets? Clar, i a vegades, quan veig per la tele algunes dones que plantegen comportaments d'extrema dreta a favor d'algunes determinades formacions polítiques, penso, però no te n'adones? El que estàs fent que et poses a la bola del lloc, que estàs perpetuant uns mecanismes que tu sempre et tractaran com si fossis una persona inferior, com si fossis probablement una esclava amb un grau diferent. O sigui, com és possible? I el que deia la Marina sobre els mitjans de comunicació. Mireu, en els mitjans de comunicació, des de fa molts anys, les dones són majoria a les aules de les facultats de comunicació perquè necessiten una nota molt alta. I totes les carreres que els hi cal una nota de tall molt alta estan ocupades per dones. Medicines, veterinàries, totes les bios, etc. i les de comunicació. Llavors, com és possible que si hi ha moltes dones en els mitjans de comunicació treballant, si hi ha moltes dones a les productores audiovisuals fent entreteniment, moltes dones a les agències de publicitat fent campanyes publicitàries, perquè moltes són creatives, com és possible que els estereotips de les dones a la publicitat no arribin a canviar? Jo, per preparar això, em vaig estar buscant anuncis a veure quants anuncis trobava que d'alguna manera servissin per empoderar les dones. I l'últim que vaig trobar era un de la Barbie, o sigui, de la Nina, que és l'exemple total de precisament el que és menys feminista al món mundial, en el qual no sortia la Barbie per res, però sortien nenes petites que es queixaven del menysteniment que podien tenir a casa seva amb els seus pares perquè no els hi feien prou cas respecte dels seus germans. I llavors deien, home, jo tinc dret a fer el mateix que el meu germà i no sé què, no sé quantes. Vaig pensar, doncs mira, potser ja és una altra manera de vendre nines, no sé com dir-ho, però el plantejament era correcte. Clar, si tu parles en el teu llibre de mujeres i hombres i viceversa, és una de les aberracions més espantoses que es pot veure a la tele. Però clar, les isles de los famosos, los grandes hermanos i molts serials de televisió, telenovel·les. Abans deien, bueno, les telenovel·les llatinoamericanes perpetuen no sé què. Escolteu-me, ara estem envaïts de telenovel·les turques, Mireu-vos alguna telenovela turca i veureu com funciona. I no és que les espanyoles siguin gaire millors, perquè fixeu-vos que hi ha moltes telenovel·les espanyoles que van cap al passat. El amar en tiempos revueltos, clar, si tu agafes des del franquisme més primerenc, no et posis a fer un discurs feminista amb una obra que comença als anys 40. Per tant, les dones hauríem d'empoderar-nos i ser capaces de canviar els llocs de treball que ocupem aquesta nova mirada del món, que jo crec que és la nostra obligació, i alguna cosa devem fer malament en les facultats quan encara no som capaces d'impulsar-los prou aquest esperit. O diguem-ho d'una altra manera, si tu treballes en una campanya de publicitat però el que paga és un home perquè el teixit empresarial continua sent molt masculí
i el senyor et diu que vol que la imatge que donguis o que és tal, bueno, tu al final el que vols és cobrar, per tant potser no aconseguiràs fer la campanya que tu voldries. És com, per exemple, tots els productes de neteja, qui els publicita? Les dones. Jo sempre que veig això dic, no, clar, si les dones som les úniques que netegem el pis, no? Perquè, clar... De tant en tant algun home posa el rentaplats. Sí, sí. Bé, per què explicar un botonet? Clar. Llavors, ara potser m'agradaria tocar un altre tema, que és el tema de les violacions. A mi és un tema que també sempre m'ha preocupat molt, no? I sobretot averiguar o saber bé per què un home viola una dona. És el mateix que dèiem, són elements de poder, és demostració de poder. De manera que és una manera de mostrar-te que el món està al teu servei, que pots fer de tot. De la mateixa manera doncs, que agafem els animals i els posem en una gàbia i després ens els mengem i ens sembla normal perquè estan allà per servir-nos, doncs els homes tenen la idea que les dones també estan, no? Perquè de fet doncs, des que han nascut, o sigui, la mare els ha cuidat, ha estat per ells, els ha estimat, per tant tenen dret a gaudir de les dones. Com diu la Rosa Cobo, que ha publicat ara un llibre molt interessant sobre pornografia, i diu, bueno, el pacte entre homes és una dona per cada un i unes quantes per tots. Que és el tema doncs, de la prostitució. I llavors això ja et dona dret, o sigui, de la mateixa manera que tu pots arrencar un herba o una planta, doncs no pots agafar una dona i violar-la. És una qüestió de demostrar el teu poder. És a dir, s'ha llegit molt no com una qüestió de sexualitat, sinó justament de demostració i de seguir sometent a les dones. Però llavors jo, simplement per tornar al tema dels mitjans de comunicació, mireu, la meva impressió és que hem passat de que la formació dels nens i les nenes com a homes i com a dones es feia sobretot a les famílies i a l'entorn proper, quan la gent vivia sobretot als pobles, hi havia molt control social. Llavors si una nena anava massa curta o era massa riallera o massa... immediatament hi havia i aquesta què, no? Per tant, això era la manera de transmetre-ho. Tot això s'ha anat afluixant, perquè vivim a la ciutat, vivim d'una altra manera, també canvia la mentalitat, i ara la meva impressió és que sobretot se socialitza els nens i les nenes en un model antic a través dels mitjans de comunicació. I quan dic els mitjans, és la tele, són les pel·lícules, són les sèries, són els videojocs, és tot el que circula pels whatsapps, tot el que circula pels... podríem dir totes les xarxes. Els influencers. Els influencers. Tot això està donant unes imatges d'home i de dona que corresponen al passat, més que no pas al present. Però que en canvi, fixeu-vos, hi ha una cosa que em sembla molt interessant. Quan jo era petita i la meva mare em deia nena, renta els plats, i els meus germans anaven a jugar, em feia molta ràbia i jo ho trobava injust. I jo deia, per què? Ho feia, però em quedava aquella. Per tant, tenia una certa capacitat de revolta. Sí. En canvi, si m'ensenyen a ser dona, doncs presentant-me com si em maquillo, em vesteixo, em poso tal i qual, i llavors camino d'una certa manera, soc tan atractiva, anul·la la meva capacitat de revolta. O hi seran alguns casos de consciència de dones amb una certa consciència, però per la majoria de les noies, fixeu-vos que està tot el dia fins als fills, és a dir, convertint-se en objectes de plaer pels altres, perquè és el model que se'ls està donant, i a més com un model de plaer, de satisfacció personal, no de mutilació, com jo tenia la impressió quan era petita, que no em deixaven tenir una bicicleta o no em deixaven sortir a l'est, però aquestes coses. Aquestes coses et permetien una certa revolta i resposta i en canvi jo crec que és molt més subtil la manera d'ara i en certa manera és més difícil de donar-li la volta. O sigui que, bé, ho tenim cru, no? Els que esteu pels mitjans, per mi, els mitjans en aquest moment, els mitjans de comunicació i les xarxes, és la transmissió fundamental de sexisme que tenim i de malformació
de les generacions. No és el mateix els mitjans que les xarxes. Vull dir, clar, les xarxes són una cosa profundament... Utilitzar la paraula lliure em fa una mica d'angúnia, però vull dir que precisament no hi ha cap mena de control sobre les xarxes. Cadascú pot dir el que li sembla i precisament a vegades algunes de les coses que surten són horribles. Jo recordo tot el tema, per exemple, de la manada, i abans que parlaves de la violació, això de que sembla que violar en grup encara és més divertit que donar un bunt. I com si això s'hagués normalitzat, i les batalles que hi havia hagut a les xarxes socials dient, escolta'm, aquests pobres nois que ara els volen condemnar i no sé què, no sé quantos, si aquesta s'hi va posar bé i era una poca vergonya, o sigui que 5 contra 1 i la culpable era ella. O sigui que realment la imatge aquesta, jo crec que no van haver-hi cap mitjà de comunicació, potser algun de molt retrògrada, que donés aquest plantejament sobre com havia anat la situació. En canvi, les xarxes socials, sí. Sí, però això comença amb els mitjans, perquè ho naturalitzen. Sí. A partir d'aquí, fixeu-vos, per exemple, una cosa que ja em va semblar tan al límit, dintre de la publicitat, a la tele, per exemple, s'ha utilitzat molt en els últims temps imatges de dones que figura que són atractives perquè estan fetes perquè tu li compris el vestit. Sí. Amb cares, fins i tot amb maquillatges com de maltractades, com si tinguessin marques a la cara, o amb cares d'angoixa i de patiment i de feblesa i de desempar, com si això fos una cosa atractiva, que correspon a la imatge sexy de les dones. És més retorçat que la de l'Olivia, que us deia. I tant, sí, certament. Perquè és donar-li 3 voltes més. Aquesta és la qüestió. Sí, per descomptat que sí. Doncs bé, i què penseu, o sigui, a punt per finalitzar, perquè si no la gent se'ns cansaria molt. Què podem fer en els pròxims anys? És a dir, les dones i els homes, no? Ara tornem a tenir un Ministeri d'Igualtat, que va haver-hi fa molt de temps, es va suprimir, ara torna a haver-hi, no? Però penseu que les campanyes que fan són prou eficaces? Penseu que potser és més d'anar creant una llavor a les famílies i a les mares, com molt ben deies, que verdaderament continuen sent les que eduquen els crios, perquè ara també parlo en el llibre de que sí, està sorgint un nou pare, no? I una nova masculinitat, i tot això és veritat. Però, en definitiva, són papàs joves, però que continuen dient ajudo a la dona perquè treballa o perquè tal, no? I a més reconeixen, a més, aquests pares joves que si el nano es posa malalt qui es queda és la dona, i no. I si s'ha d'aixecar no sé quantes vegades al vespre s'aixeca la dona, i no. Clar, perquè ella ha de treballar. Perquè, clar, curiosament, encara hi ha molts homes que guanyen més que les dones. Aquí és un altre problema. Que curiosament no té res. El gap salarial és brutal. Sempre per la mateixa feina tu pots continuar cobrant un 20 o un 23% menys que el que cobra un senyor per la mateixa feina que està fent. O també s'ha de veure el tema de les promocions internes en les feines que tu puguis fer. Vull dir que a veure, a la universitat, quan tu tens un lloc de feina determinat, la Marina ho sap, cobrem tots el mateix, els sous són iguals, però llavors no és el mateix que un sigui catedràtic o no ho sigui, que un sigui el director o directora d'un gran grup de recerca que aconsegueixi molts fons competitius o no ho sigui. I llavors aquí podríem ara parlar del sostre de vidre. Clar que hi ha coses que milloren, però no tot ha millorat en aquest sentit. Vull dir que això jo crec que depèn bastant. Tu dius, què podem fer? Mireu, jo us recomano una cosa, que és us llegiu el llibre i traieu les conclusions. Per què dic això? Perquè quan jo em vaig mirar el llibre de la Júlia, i primer em vaig mirar l'índex, vaig veure que hi havia introducció, una pila de capítols molt ben estructurats i bibliografia. I no hi havia conclusions en aquest llibre. Sense quina cosa més rara, un llibre sense conclusions. Quan em vaig llegir el llibre vaig entendre, no sé si ho vas fer expressament o no, però està molt ben pensat, que és les conclusions tregui-les vostè. I tregui-les vostè a partir d'analitzar la seva pròpia vida, com l'ha viscut i com la fa viure en els altres. I de quina manera tu tens la responsabilitat de transmetre als altres el que toca fer.
Tu dius, els mitjans farem prou, el Ministeri d'Igualtat farà prou, no ho sé, però per exemple a les universitats, almenys a la nostra, a l'Autònoma de Barcelona, es va crear ja fa molts anys un observatori per la igualtat. I el fet de crear un observatori per la igualtat el que t'obliga és a crear un pla d'igualtat en el qual tu poses una sèrie d'indicadors i comences a plantejar-te que hi ha coses que s'han de fer més enllà d'una conferència el dia 8 de març, que és el dia de la dona treballadora, o el dia 25 de novembre, que és el dia contra la violència de gènere. I per tant el que t'has de plantejar és quants professors i professores tens contractats, a quines categories els tens contractats, quants doctors i quantes doctores tens, com entres en la carrera universitària, és a dir, perquè el que us dic, si les carreres més potents des del punt de vista de la nota estan ocupades per noies, perquè després quan arriba es tracta d'entrar més que les noies entren els nois, que és que s'han tornat tontes de cop? No. Quins són els mecanismes? I moltes vegades ho sabem, hi ha aquesta imatge clàssica de la big queen, és a dir, la vella reina, no? Que és precisament jo, dona, que he arribat a lo més alt que puc arribar, afavoriré abans els homes que les dones per demostrar que era molt difícil arribar-hi i per tant només hi he arribat jo. O sigui que d'aquests compromisos complexos en tenim uns quants que s'han de plantejar. Sí, respecte a les universitats, sí que en aquest moment el Ministeri d'Universitats està treballant. I perquè formo part d'un grup que hi està treballant i vam tenir una primera reunió i vam veure que efectivament encara hi ha moltíssimes coses, només ja al nivell de les promocions, etc., no? Ja sense parlar de continguts que també és moltíssim. Però vaja, jo crec que és una feina que ha de ser feta per les institucions, però alhora feta per cadascú. Per què? Perquè al final has d'anar descobrint, totes i tots hem sigut educats en una educació sexista i les dones també ho hem interioritzat. Llavors ens costa descobrir-ho, però ho hem d'anar descobrint per anar-ho corregint. Sense angoixa, perquè també a vegades quan hem parlat, per exemple, a les escoles, les mestres s'esveren i diuen oh, sí, soc molt sexista, no me n'havia donat... No ens esverem, tot té el seu temps i tot, però amb un mètode. Per tant, moltes vegades, per exemple, jo recomano, si vas a dir una cosa amb una persona, i és un home, per exemple, pregunta't abans de parlar, si fos una dona diria el mateix, o viceversa. I si no diries el mateix, no ho diguis, o digue-ho d'una altra manera, que pogués ser rebut per un home o per una dona, perquè no ens n'adonem, però fins i tot la parla ja és molt diferent com et dirigeixes un home com et dirigeixes una dona. Després hi ha una altra cosa que és tot el descobrir els micromasclismes, perquè abans hem dit, no, per sort, no tots els homes peguen ni tots els homes, però micromasclismes pràcticament i sobretot arreu, fins i tot per part de les dones. I entre els homes hi ha una mena de llenguatge que a vegades les dones queden atrapades, no? Com de brometa, de cunyeta. L'altre dia pensava, veient el que va passar amb el Simón. Amb el Simón, un home que ha estat que no deu estar votat, que tal, i que vaja, jo no sé si ho hem dit malament, però m'ha donat la impressió que realment ha fet tot el que ha pogut i més. I de cop li llencen un ham i s'hi enganxa. I a la primera? A la primera s'hi enganxa. Per què? Doncs, bueno, perquè és un tipus de pensament que està tan estès, i entre homes, potser si hagués hagut una dona allà no ho hauria dit, però entre homes aquesta mena de... El company em diu a vegades si les dones sentissin els homes com parlen entre ells, de les pròpies dones, marxarien totes de casa. Sí, és veritat, això. Perquè és com una mena de llenguatge, no? Sí. Entre ells com de la fratria, no? I a més es passa amb pipa, L'estària amorosa això ho explica, no? Sí. Entre els iguals, doncs hi ha aquesta mena de ja ens entenem, Sí. No cal com a broma, no hi anem més lluny, però... I com aquest pobre home va quedar atrapat, i esclar, li van dir, i va tenir el reflex de reconèixer-ho i de dir no, he de canviar. Cosa que no és fàcil, canviar, ho admeto, perquè si tota la vida has viscut amb una mena de pensament, canviar-lo és difícil. Però de tota manera els homes hi hem d'anar entrant i sobretot hem d'educar d'una altra manera els nens i els homes joves. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Maria José Marina.
i espero que, bé, que us entri una mica de ganes de llegir aquest llibre, perquè, com diu la Maria José, intenta respondre algunes preguntes, no totes, perquè és impossible, però sí algunes. Gràcies a tothom.